Avui us presentem en la paga a la tele un títol realment curiós. Així el tenen i es diu El mico destronat. És una proposta de Toni Gispert, el coordinador d'Acció Cultural, per inculcar als xiquets una visió del món menys egocentrística i més respectuosa amb la natura. Durant l'últim segle, la ciència ens ha ensenyat la força i la diversitat de la vida. Tenim catalogats milers i milers d'animals, però ara sabem que aquests són només una xicoteta part dels que realment existeixen. Gràcies als últims descobriments, coneixem els nostres límits i hem après que la natura no és un objecte passiu i limitat al nostre cervell. L'objectiu d'aquest llibre és ajudar els xiquets, i els no tan xiquets, a assumir amb humilitat el nostre lloc a l'univers.